Mira, Paula, estàs a punt de veure una cosa molt especial, molt especial. Que bonic que és. Com es diu? Avui tenim una notícia extraordinària per nens i grans. L'únic goril·la blanc del món arribarà demà al zoo de Barcelona. Papa, què hi fa un os polar a la nostra parcel·la? Ai, la mare del Tano! No és un os polar. És un goril·la com nosaltres. Un platanet? No podrà ser mai un dels nostres. És un monstre. Això no ho arregla ni un miracle. M'encantaria que aquesta brusa em donés el cos de pantera, però sortir del zoo és massa perillós. Estic fart de ser el raret del grup. Vull ser un goril·la normal. Té un poder especial. És únic al món. Si te'n vas, és molt possible que no tornis. Mai. Doncs m'hi arriscaré. Espera! Acompanya el Floquet. I el seu amic Ailur. Senyora, es pot saber què fa? En la gran aventura... Anem! Vigila! D'aquest Nadal. El Floquet vol anar a veure la brusa per canviar-se el color del pèl. L'haig d'aturar. Que la brusa se n'anirà! El boig de la furgoneta ens està seguint. Oh. Ni tan sols sap si funcionarà. Ha de funcionar. És la meva última oportunitat. Floquet de neu. Com diu en John Lennon, relaxa't i gaudeix del viatge.